Veure, veure-hi o veure-s'hi. Què diries? Porta'm les ulleres que no veig? Porta'm les ulleres que no hi veig? O porta'm les ulleres que no m'hi veig? Et dono la resposta de seguida en menys de 2 minuts. Ja sabem què vol dir el verb veure, percebre la imatge d'alguna cosa amb la vista. Veig un gat, veig els xiquets des del balcó, veig molta pols, sí? Ara bé, hi ha alguns verbs, com veure-hi o veure-s'hi, que porten un o més pronoms febles fixats. Diem que el pronom feble està lexicalitzat, és a dir, que es fa servir amb aquell verb quan té un significat determinat i no fa cap funció sintàctica, no fa de complement directe, indirecte, etc. Quan passa això, com et deia, el verb amb el pronom té un significat especial. Per exemple, en el cas de veure-hi amb el pronom hi, vol dir posseir el sentit de la vista. És cega, no hi veu gens, vol dir que no té el sentit de la vista, no pot veure-hi. El pronom hi és necessari. La mateixa frase sense pronom no seria correcta, és cega, no veu gens. Què és el que no veu? Hi falta alguna cosa, no? Com que aquí parlem del sentit de la vista, s'escriu amb pronom. I què vol dir veure-s'hi amb dos pronoms? En aquest cas, ho faríem servir per dir que tenim prou llum per veure-hi. Et poso un exemple. Quan condueixo de nit, no m'hi veig, és a dir, no tinc prou llum per veure-hi. En aquest sentit, seria incorrecte dir quan condueixo de nit no veig, sense pronom. No veus el què? Quan condueixo de nit no veig bé la carretera, d'acord, amb complement directe, dic allò que veig. Però si parlem del fet que no tenim prou llum o prou claror per veure-hi, llavors hem de dir no m'hi veig, com a l'exemple de la pantalla. I ara, recordes la frase del principi del vídeo? Quina és la correcta? Amb veure, veure-hi o veure-s'hi? Porta'm les ulleres que no veig, no hi veig o no m'hi veig? Ara segur que l'encertes. La correcta és la segona. Porta'm les ulleres que no hi veig. Tinc la vista malament, em falla la vista, sí? La primera no pot ser perquè faltaria el complement directe, la cosa que no veig. Per exemple, porta'm les ulleres que no veig el forat de l'agulla. I l'última tampoc és correcta perquè veure-s'hi fa referència a la llum que hi ha per veure-hi, no al sentit de la vista en si, d'acord? Segur que amb l'exemple ha quedat clar, així que d'ara endavant evita aquest error tan habitual en català. Espero que hagis après alguna cosa amb este mini vídeo i ens veiem molt prompte aquí al canal Parlem d'Escriure en Català.